participat és precisament la pregunta que es va fer en el referèndum de Montenegro. El referèndum de Montenegro només tenia un petit error, una petita falla, i és que en lloc de preguntar per la independència de Catalunya, preguntava per la independència de Montenegro. Nosaltres això ho hem corregit i la pregunta que ha estat escollida preguntava per la independència de Catalunya. Per tant, en aquest sentit, doncs, ha tingut el poble que ha volgut participar a l'opció de triar aquesta pregunta i penso que és una pregunta d'una tria encertada, que no passa perquè jo veig per ella, desvelo quina ha estat la meva opció, que va acabar també per ella. Ha estat una opció encertada en el sentit que hi ha un precedent, i és que la Unió Europea va pactar aquesta pregunta amb les autoritats montenegrines. I va ser precisament Javier Solana, membre del PSOE, qui va formar part, va presidir, de fet, la delegació que va pactar amb les autoritats montenegrines aquesta pregunta. És a dir, que una pregunta d'aquestes característiques, lligada amb el cas català, hauria de tenir automàticament el reconeixement, en cas d'un resultat favorable al sí, el reconeixement de tots els països que conformen la Unió Europea. Què diu aquesta pregunta? Doncs vol vostè que Montenegro, en aquest cas Catalunya, esdevingui un estat independent amb plena personalitat jurídica, legal i internacional? Sí? Aquesta és la pregunta clara i senzilla. Val a dir que la segona, que ha estat més votada, és la que es va fer en el referèndum d'Arenys de Munt. La pregunta del referèndum d'Arenys de Munt era semblant a aquesta que us acabo d'exposar, però incorporava que formi part de la Unió Europea. És a dir, la pròpia pregunta s'incorporava a formar part de la Unió Europea. En aquests moments, probablement pel fet que la Unió Europea no és un organisme de gran prestigi, s'ha preferit no implicar directament formar part de la Unió Europea en la pregunta del referèndum. En tot cas, la posició de solidaritat en aquest aspecte és clara, és el que diem és que el dret a l'autodeterminació del poble català també ha de servir per decidir si formarem part o no de la Unió Europea com a estat independent. Per tant, en el moment en què decidim la nostra independència nacional, hem d'obrir un debat nacional per llavors decidir de quins organismes internacionals formarem part i de quins no. La Unió Europea, l'OTAN, etc.